Era una actuació necessària, des de l'any 2009 no s'actuava i l'edifici es anava deteriorant. Estem en un edifici que és patrimoni de la ciutat a nivell cultural, però també és un patrimoni que el seu objectiu sempre ha estat divulgar els espais verds, la natura urbana, i per nosaltres és un aspecte molt important a mantenir. La restauració de l'edifici consisteix bàsicament en restaurar els interiors de la nau central de la nau Magnòlies, alguna actuació puntual a la nau Picasso, resoldre un problema de baixants que ens dona bastants problemes i alguna actuació exterior puntual. En principi es manté l'ús pel qual va ser dissenyat aquest edifici, que és hivernacle, acollir una col·lecció de plantes, en aquest cas de clima càlid, i a partir d'aquí caldrà estudiar quins altres usos i necessitats pot satisfer aquest edifici.